Les princeses cavaller tenen les mans plenes de nafres. De tant treballar la terra, saltar murs, pujar als arbres. Volen com ocells, estan de guàrdia per si arriben ells. S'enamoren com salvatges, són panteres pels hostatges. Que el que volem en aquest món són més princeses oceanes que cridin i es banyin transparents i despullades. Que el seu mar ple d'onades netegi l'odi i el rancor. Quin honor formar part d'aquesta tribu eclèctica, dialèctica pacífica, però parla'ns amb respecte, que és difícil ser filla d'una societat infecta. Per elles tot es mira, no existeixen els defectes. I si creus que és ficció, només tenim una opció, que fa massa temps que em dura el desig irrefrenable de que el món sigui una plaga de princeses indomables. Oceania.